Amics i amigues, el Pride Tarragona, la festa de la diversitat i de l'orgull LGTBI+, està a punt de celebrar-se. Tarragona celebra el seu primer Pride amb activitats per a tots els públics durant el dia i espectacles i diversió a la nit. Tot en una jornada de reivindicació i de lluita. Tallers, espectacles de màgia, concerts, la marxa conjunta per la visibilitat i molt més en aquest esdeveniment festiu. Per conèixer tots els detalls, hem convidat als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona el Lluís Romero, tècnic del Servei d'Atenció Integral de Polítiques d'Igualtat, i per videotrucada tenim a Lugo Marlo, un dels artistes del Pride de l'associació Tiresias. Els saludem a tots dos. Benvinguts. Hola, bona tarda. Què tal? Com va sortir la idea, senyor Romero, de celebrar el Pride de Tarragona, el primer Pride? Bé, bueno, la idea, això és una cosa instaurada ja des de fa molts anys, és una reivindicació del moviment LGTBI i sí que hi ha un compromís de l'Ajuntament com d'implicar-se en la part LGTBI, de poder celebrar també la diversitat, però el que són els prides, els moviments LGTBI, durant molt de temps han estat celebrant el que és la data assenyalada del 28 de juny a l'orgull LGTBI, però aquest cop l'Ajuntament de Tarragona pues, entoma la reivindicació, la celebració de la diversitat i agafa una mica el toro por los cuernos i sí que celebrar per tot lo alto lo que és el Pride, amb un munt de concerts, amb un munt d'activitats, i lo coge por todo lo alto, però durant molt de temps també les entitats han estat també fent aquesta celebració de lo que són el Pride o l'orgull LGTBI. Com ha estat tirar endavant aquesta festa? Molt de treball, no, senyor Romero? Sí, molt de treball, molt d'estar també compartint, com tirant de pluja d'idees, de a qui podem portar, què podem fer. Hi ha hagut tot un treball aquí de mesos per poder tenir aquest superprograma complert. Bueno, tenir des de 10 del matí fins a les 3 de la matinada com accions, espectacles, màgia. Hem intentat ser com superdiversos, que també els artistes convidats també siguin el més diverses possibles. I també hem fet tota una programació també en paral·lel al voltant d'aquests dies, també per formar, sensibilitzar, donar eines per a professionals, o sigui que és un programa com a molt complet i superinteressant. A Lugo Marlo, que el tenim molt vist del Got Talent, primerament, després d'Eufòria. Hugo, com et van enredar per participar? O t'enredes tu sol? Bueno, bona tarda, estic molt content d'estar aquí. Doncs res, sí, jo sóc el pesat de la tele, he estat a tot arreu i ara l'últim que hem fet és Eufòria, que ara estem a tope amb els assajos perquè tenim el concert al Palau Sant Jordi el dia 30. I res, doncs aquest mes a tope perquè, clar, aquest mes és el mes de l'orgull i aquí estarem, al Pride de Tarragona. Què faràs al Pride, Hugo? Doncs al Pride estarem amb l'associació, que és la... Perdem la connexió amb tu, Hugo. No sé si és per culpa de la connexió, si estàs enxupat per la wifi, però si sí, pots repartir el que faràs al Pride. Res, i que estarem allà pel que es necessiti, estarem amb l'associació Tiresias, que és la meva associació, som una associació LGTBI, però ens sentim molt bé a les persones trans i allà estarem tot el dia. Uh-huh. Perquè, senyor Romero, és una festa pensada per tothom, per totes les edats, perquè m'ha agradat molt la iniciativa d'incloure també activitats pels més petits. Sí, tant al matí sobretot és la vara aquesta que hi ha també les entitats i hi ha tots aquests espectacles més pels petits, tot i que a la tarda també hi ha coses com per tothom, no? Però tenim des de taller de maquillatge, taller de xapes que ens el fa Crisalis, tot el tema del fotocol a través de Tiresias, hi ha la contacontes per la biblioteca de Torreforta, bueno, pues, hi haurà com un espectacle de màgia a l'escenari, tal show en directe, vull dir que serà un no parar, a part estem ubicats a lo que és a la part de la plaça del Mercat, o sigui que també és un moment en què hi haurà moltes famílies, molta gent transitant per allí i serà molt, molt xulo de poder compartir tots aquests espais, informar-se i poder, doncs, mitjançant el joc, les dinàmiques, els contes, les xapes, poder treballar tota la visibilitat de la diversitat. Parla'ns, Hugo, de Tiresias, de la teva associació. Bueno, nosaltres
jo som joves, trans, més la meva parella també, que el que fem, bàsicament, a part de visibilitzar tota l'estona i informar les persones que estan desinformades, perquè crec que hi ha molt poca informació de veritat en el món trans, perquè pensem que a la televisió, bueno, a les xarxes socials, als mitjans de comunicació, hi ha molta informació que no acaba de ser realment el que hauria de ser, creiem, i nosaltres intentem fer això, intentem comunicar un missatge positiu, intentem ser referents trans positius i fem xerrades a les escoles, als instituts, fem colònies LGTBI, que ara a final de juny en fem unes altres. Bueno, estem creant espais segurs que creiem que en falten, perquè al final les persones LGTBI, doncs, ens falta trobar en el nostre dia a dia un espai segur on sentir-nos bé. Uh-huh. A banda de lo que parlarem ara, de tota la festa del Pride, hi haurà també, senyor Romero, una fira d'entitats, un punt lila, un punt Arc de Sant Martí. Bueno, la plaça Corsini serà el centre de tot, no? Sí, tant. Tenim un munt de serveis també que estaran allí presents, com tu dius, i ara el punt lila que estarà en tot moment per qualsevol situació que es pugui produir, doncs, de situació de LGTB-fòbia, de voler-se informar, de necessitar qualsevol ajut o consulta, doncs estaran allí presents a la plaça del Mercat. I ara l'espai de canguratge de temps per cures, llavors qualsevol família amb infants que digui, doncs mira, vull estar aquí com molt més pendent de l'activitat i deixo un moment aquí als més petits, doncs hi ha l'espai de canguratge de temps per cures que també estaran allí. I a la nit també estarà intervenint com Andon It's Cool, oferint també informació sobre oci nocturn, sobre sexualitat saludable i treballant una mica també tot el tema de la diversitat. O sigui, que hi ha un munt de recursos que estaran donant suport a lo que és el Pride. A part també, tot el personal que estarà al voltant del Pride estarà superformat amb tema LGTBI, amb gènere, per evitar que es produeixin situacions de, pues, incòmodes o de violències. Tot començarà amb la gravació de Les Golfes, del programa de Ràdio Ciutat de Tarragona, amb el nostre company, l'Adrià Recasens. Sí. Cuidado, Hugo, que t'enganxaran, perquè l'Adri t'aliarà per la propera temporada. Bueno, jo per mi, perfecte. Que faci falta. El que faci falta, i tant. A banda de la gravació, també hi hauran vermuts, hi hauran talk shows. Per després, senyor Romero, per anar a la gran desfilada de l'Orgull cap allà a les 7 de la tarda, no? Si tinc ben entès. A les 7 de la tarda, sí. És una marxa, no és tant com una desfilada, sinó que és com una marxa, no, també reivindicativa, no, de visibilitat, i sí que tot un recorregut per la Rambla, surt també des de la plaça Corsini i acabem anant allà també, perquè pugui començar també, doncs, la part de DJ i els concerts, i allò que sigui com ja l'arranque de lo que és la tarda-nit i el non-stop. Veurem carrosses? Alguna n'hi haurà, que farà una mica el que serà la part d'obertura una mica de la marxa. Potser no sé què tal, no seran 20 carrosses, però una o dues per obrir el que serà la marxa, sí que en tindrem. I Hugo, Tiresias estarà també present en aquesta desfilada? Home, nosaltres volem estar allà tot el dia. La veritat és que anem superliats i encara estem veient a veure aquell dia fins a quina hora podrem estar, però ens agradaria poder estar tot el dia i estar a la marxa, òbviament. Després de la marxa hi haurà la lectura i el pregó. Qui s'encarrega enguany de fer el pregó, senyor Romero? Senyor Romero. Que em fa raro que em diguin senyor Romero, però bueno, m'hauré d'acostumar. És el de formació professional. No passa. Jo crec que de moment encara és com secreto de sumari. Jo no sé si puc dir. Así que... Bueno, si ho diu, exclusiva pel carrer Major. Però la veritat que ho tinc prohibit, així com que no puc dir res encara. Txan, txan, txan. Ho hauré de consultar, però no m'ho vull arriesgar. És surprise. Cookie Party, gran gala i concert. Aquí sí que ens pots dir que actua en Rebeca, no? Sí. Està Rebeca, Farga, La Prohibida, Friedrich, un munt de drags també del territori. Vull dir, serà un...
También, vull dir, que ser un non-stop d'artistes convidats, de lo mejor de lo mejor, és que no et podràs com distreure perquè a la que te distreguis ja està apareixent algú nou al, a l'escenari, vull dir, és un no parar. És un, no, no sé com farem cabre tanta gent amb tan poc temps. Home, Hugo, jo deia cantants, i dic, i no estaràs tu, dic, i si estàs amb el temps allò tan apretat? Bueno, a mi ja m'agradaria, però bueno, si no és aquest any, serà un altre. Molt bé, molt bé, molt bé. Això serà la festa, la cookie party. És una que potser m'he enredat, perdó, que potser que Hugo no, potser no cantarà aquí al Pride, no? O sí? No, m'han dit que aquest any no. Vale. Per motius, però l'any que ve, si voleu... Perquè l'Hugo també el tenim enredat amb una altra cosa, que fem una mica d'espoiler, però el 25 de juny, amb Joventut, a l'Espai Jove de Palmera, aquí al costat també, i a la Mar del Prat, hem fet un karaoke LGTBI, que l'estan portant des de l'associació de l'Hugo, des de Tiresias, també estaran per allà i serà una cosa molt xula, on hi haurà molta música, la gent podrà pujar a cantar les cançons més emblemàtiques de LGTBI que li vinguin de gust, i també serà un espai molt divertit. Per això que a l'Hugo, com que estem parlant de música constantment, jo dava por hecho que també, i llavors he pensat, no, que no. Estarà per allí, però no... No actua al Pride, però vindrà el dia 25 perquè estem en el marc. No m'agrada dir-ho, però és el mes de l'orgull. Sí. Tot i que és el mes de l'orgull, però hauria de ser la setmana, haurien de ser tots els dies de l'orgull. Tot l'any. Tot l'any, exacte. No només al mes de juny. Hugo, tu que ets una cara coneguda, ets una cara doncs, televisiva... Això ajuda a que una cara tan coneguda estigui al capdavant d'una associació i dona més visibilitat, no? Sí, suposo. Clar, al final costa molt, quan tu fas una associació, crec que costa molt arribar a la gent, que la gent et conegui, que sàpiga pas, però ostres, a Lugo, té una associació tal. O sigui, jo crec que això sí que ajuda bastant. O sigui, hi ha moltíssimes persones... Clar, és que al final un dels motius per què vam decidir fer l'associació era m'escrivia tanta gent demanant ajuda i informació que era com, val, doncs anem a fer una cosa gran per poder ajudar, no? I al final, jo crec que aquí també volia dir que el Prat de Tarragona estarem allà amb Tiresias i que volia dir que qualsevol persona que vulgui apropar, necessiti informació o estigui en una situació que necessiti ajuda, que estem allà per parlar i ajudar també a qualsevol persona que ho necessiti. Això ho volia dir. Mm-hmm. I escolta, Hugo, com va el futbol? Bueno, molt bé. A tope. Ah, clar, estic mil coses. Estem ara que començarem, ens federem al setembre, llavors estem entrenant i buscant a gent perquè necessitem més nois que juguin i porters, així que molt bé. Porters no hi ha tants. Porters, necessitem més porters. No hi ha porters? No, sí, tenim, però ens agradaria tenir un altre també. No, animem, si algú ens està escoltant, doncs que s'apuntin, perquè sou el primer club de persones trans que estareu federats, no? Sí, bueno, si som d'Espanya i no sé... Te tornem a perdre, perdona, digues. Ara sí? Ara sí, ara sembla que sí. Creuem-nos. Som el primer equip de nois trans de Catalunya, d'Espanya, i federat, no sé si som el segon d'Europa, una cosa així. Doncs mira, com es diu el club? Fènix. Fènix, mira, com ressorgir, com l'au Fènix, i tant que sí. Quines són les previsions del Pride? Quines previsions fan des de l'organització, senyor Romero? Bueno, la previsió i l'expectativa és tant que funcioni molt, que la ciutat es volqui durant tot el dia. Jo crec que hem fet molt de soroll a xarxes, encartellant, participant en diferents espais, fent molta difusió i tenim moltes ganes de que vingui molta gent. I esperem que sí, a part
està arribada l'estiu a la cantonada, és un únic espai, és el primer cop que ens fiquem la manta a la cabeta així, a l'Ogros, per fer tot el tema del Pride, i jo penso que la gent també està amb ganes i amb ganes de gaudir, de visibilitzar, de reivindicar, i jo penso que sí que serà tot un èxit. Lluís Romero, tècnic del Servei d'Atenció Integral de Polítiques d'Igualtat, i a Lugo Marlo, activista, cantant, futbolista de l'associació Tiresias. Gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda al carrer Major. Una forta abraçada i el dissabte ens veurem per celebrar no el Dia de l'Orgull, sinó tots els dies de l'any del Dia de l'Orgull. Moltes gràcies a tots dos. Gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé. Fins la propera. Igualment.